i Parets. Hola, em dic Irune, tinc 11 anys i vaig a Gitanes perquè és una tradició i m'encanta. Hola, em dic Álvaro i... Per què t'agrada les Gitanes? Perquè m'agrada ballar i fer una cosa que no sigui quedar-me a casa. Em dic Eider i vaig començar Gitanes amb 5 anys i vaig a Gitanes perquè primer la meva germana va estar i m'havia agradat com ella ballava. Em dic Marc i m'agrada ballar Gitanes perquè vaig veure la gent ballar Gitanes i em va agradar. Em dic Natàlia i la peça que m'agrada més ballar és la pura vitamina perquè m'agrada la música i tot. Carlet i m'agrada ballar Gitanes perquè faig amics. Hola, em dic Sira i tinc 11 anys. I el ball que més m'agrada és la jota. És un ball ràpid, amb ritme i m'encanta fer els passos encara més ràpid quan toca i m'encanta fer la camallada amb mitja volta. Em dic Sandra i tinc 8 anys i el ball que més m'agrada és la jota perquè és un que m'agrada més perquè fas com coses més alegres. Canta-li, que això s'acaba! Canta-la! El meu ball preferit és la jota. Em dic Jordi, tinc 9 anys i el ball que m'agrada més és el coti per coti perquè els que ho canten són catalans. Hola, em dic Laia, tinc 8 anys i el ball que més m'agrada és la jota perquè cada vegada amb la música en directe és molt xulo que la música s'acceleri. Sí senyor, la Cachucha, i fins l'any que ve.